refriagen, que l'entrega mani ha anat molt bé i el Lian Iniestosa ha fet unes balloles perfectes, com ara ha fet un interior perfecte, Lian Iniestosa i el tercero, de nou s'han ficat davant dels corredors de refriagen, els dos corredors de la Genesis. Increïble agafar aquí en paral·lel aquesta màniga, quines mànigues es feien a la final, de moment el semifinal està passant l'ús de mort aquí, i en Iniestosa, Òscar Camero, en paral·lel Adrián García, quina màniga tan espectacular, quina tècnica.